En aquest nou vídeo d'Instamaps us ensenyarem com podeu crear un mapa en dinàmic amb dades que teniu en el vostre SharePoint, accessibles des de OneDrive en el vostre SharePoint. Ara que la Generalitat ha escollit el SharePoint com a cloud, com a núvol de les dades dels seus treballadors, ens sembla molt interessant poder-vos explicar com es fa aquest mapa. Instamaps, recordeu, té dues maneres de treballar, una en estàtic i una en dinàmic. Quan treballeu en estàtic, el conjunt de la vostra informació s'emmagatzema en el núvol d'Instamaps, sí? En els servidors d'Instamaps. Si treballeu en dinàmic, llavors la vostra informació pot estar emmagatzemada allà on considereu. En aquest cas parlarem de SharePoint, però podria estar a Google Drive o a Dropbox o a qualsevol altre servidor que l'enllaç sigui recuperable i estigui obert, i treballar d'aquesta manera en dinàmic. Això què permet? Doncs permet que si vosaltres aquest arxiu el aneu modificant, ampliant, millorant, doncs les dades vostres es aniran també actualitzant en el propi mapa sense haver de tocar el mapa, senzillament amb un automatisme que farà que això millori. Aquí tenim l'editor d'Instamaps, però aquest mapa no comença en l'editor d'Instamaps, sinó que en aquest cas comença en aquest arxiu que tinc a la carpeta, que ara mateix està en el meu ordinador. El primer que farem és pujar aquest arxiu a SharePoint. Senzillament, estem a Windows 10, clico al botó de baix a l'esquerra, li dic que em busqui OneDrive, que és la manera, l'aplicació que ens permet accedir a SharePoint. I dins d'aquesta aplicació ja estic en el núvol de l'Institut Cartogràfic, en el meu usuari personal, creo una carpeta que es digui Arbrat. I dins d'aquesta carpeta Arbrat hi anem a posar aquest arxiu que tenim aquí. El que farem és copiar, farem un, en vez d'un arrossegar, que potser perdríem la informació, copiar i enganxar. Altrament, potser passaria del desktop directament al núvol, jo en vull tenir una còpia en desktop. Noteu que ja està pujat aquest arxiu, ara sí que el tenim en SharePoint. Amb el botó de la dreta, senzillament li diem compartir, share, i aquí haurem de fer dues accions. Una, permetre que tothom que tingui l'enllaç doncs el pugui utilitzar, apliquem, perquè així Instamaps hi pugui arribar, i dos, copiar el link que ens permet arribar a aquest arxiu. Copio, ja puc tancar, i ara sí, vaig cap a l'editor d'Instamaps. Dins de l'editor d'Instamaps vinc a dades, dades al núvol, i aquí enganxo aquest enllaç al nostre arxiu. Clico en el núvolet, li dic que aquesta capa es digui Arbrat, Arbrat o Arbres del Laberint, que el format és un Excel, que els camps que contenen coordenades es diuen longitud i latitud, això si no ho sabeu, doncs obriu primer l'arxiu i mireu quins són, i que el sistema de referència són coordenades geogràfiques. Aquí deixem en dinàmic, no en estàtic, en estàtic pujaríem les dades al servidor d'Instamaps, no és el que volem, justament volem consumir aquestes dades en dinàmic, afegint la capa. Tanquem aquesta finestra emergent. Aquí tenim el conjunt d'arbres del laberint d'Horta. Anem al botó verd, anem a fons i canviem per la ortoimatge per visualitzar que realment es tracta d'un conjunt d'arbres. Aquí el tenim. El que farem ara és estilitzar en funció del nom de l'arbre. Anem-ho a fer, estils, un estil per categories de la capa Arbrat. I aquí escollim l'espècie, el nom de l'arbre. Aquí Instamaps ens proposa una determinada paleta, la modifiquem per la que volem, podríem canviar un per un els colors que volguéssim aquí i senzillament canviem, fem aquesta nova estilització per categories. D'acord, ja la tenim aquí. Aquí teniu els diferents arbres, ara ja sí, amb una determinada categoria. Molt bé, anem a publicar aquest mapa, sí, anem a publicar per donar-lo per acabat, ja veurem que després el continuarem. Aquí es dirà Arbrat, Arbrat del Laberint, si volem, Arbrat Laberint. Sí, podríem modificar molts dels paràmetres que hi ha en el moment de publicar, però aquí senzillament publiquem el mapa.
i veiem el resultat. Ja ha arribat la capa mare i ara arriba l'esterilització. Molt bé, ara estem en el visor. Estem veient aquest mapa tal i com el veuria la gent que el consumirà. Si no estem a l'editor, l'editor el tenim a la pestanya del darrere, sí, però estem en el visor. Aquest mapa és un mapa dinàmic, estem dient que si ara afegim, per exemple, o canviem alguna de les característiques de la informació que hi ha en l'arxiu a SharePoint, doncs aquest mapa s'ha d'actualitzar sol. Doncs anem-ho a fer, anem-ho a veure. Tornem a l'arxiu. L'arxiu és aquest d'aquí, que tenim dintre de OneDrive de l'Institut Cartogràfic, i doble cliquem per afegir, en aquest cas, un nou arbre que hem pogut plantar. Podríem afegir tants com vosaltres consideréssim. Molt bé, s'obre amb la versió Office 365, sí, que és la específica per poder treballar també amb dades al núvol. I el que anem a fer és crear un nou arbre amb un codi que serà un conjunt de nous, sí, unes coordenades geogràfiques que aprofitarem aquestes, però les sesgarem a només dos decimals, amb el que quedarà desplaçat de la resta del conjunt d'arbres. Això suposarà un desplaçament, segurament fora de l'àmbit del laberint, però valgui això per la visualització, i li direm que aquest arbre és una surera. Molt bé, ja hem afegit aquí un. Noteu que aquí l'eina diu que se'ns està desant. Aquestes eines que treballen al núvol no cal dir desar, prema un botó de desar, sinó que sistemàticament es va desant, perquè el que anem fent és interactuant amb un servidor. Instamaps sabeu que treballa d'aquesta mateixa manera. Ja tenim aquí desat. Perfecte. Doncs podríem tancar aquest arxiu, observem, sí? Podríem tancar-lo i tornar al mapa d'Instamaps. Molt bé, aquí el tenim. Podríem fer aquesta acció tant des de l'editor, que farem ara de refrescar, com des del visor. Em sembla més interessant fer-la des del visor. Podríem sortir i tornar a entrar, això significaria un refresc, o senzillament, prenent la tecla F5, hauríem de refrescar, noteu, aquest mapa, i això vol dir que anirem a buscar les dades novament. Novament anirem a buscar aquest conjunt de dades en OneDrive. Pot passar que us trigui uns segons, que segurament és el que m'està passant a mi, que us trigui uns segons, perquè no veig aquesta geometria. Si no la trobem aquí, aprofitarem el cercador de l'editor. Sí? Anem a fer-ho des de l'editor, que permet cercar geometries. D'acord? Doncs venim aquí. Refresquem també l'editor, Ctrl F5 o F5, senzillament. Que s'actualitzi també la crida en aquest arxiu. Ja tenim aquí les dades. I ara el que anem a fer és en mode taula, botó verd, a capes, a la capa arbrat. Dintre del mode taula anem a dir que ens cerqui aquesta geometria, aquest nou arbre que té aquest determinat codi. Sí? Li demanem que ens mostri el conjunt de tots els arbres. I aquí ordenem. Exacte, de manera que ja tenim aquí aquest arbre nou amb aquestes coordenades que hi hem afegit. Recordeu que clicant aquí a Zoom To podeu visualitzar on es troba. Així ha estat molt més fàcil de trobar i és evident que ha quedat molt desplaçat respecte al parc. Exactament, aquí. Aprofitant això, anem a veure si en el visor és que no érem capaços de trobar-lo o senzillament calia un temps més de refrescar. He canviat de pestanya. Ah, exactament. Sí que hi era, el que passa que no l'havíem sabut veure, d'acord? Així podríem anar afegint noves geometries, canviant aquesta surera perquè ens hem equivocat doncs, per un tiler, allò que faci, i així, d'alguna manera, podem anar treballant permanentment des de l'arxiu sense tocar el mapa, i el mapa automàticament es anirà refrescant. Exacte. Cliquem aquí, visualitzem, realment és una surera amb el codi que havíem dit i és aquí que ens ha quedat aquest punt situat. Esperem que aquest mapa us ajudi, especialment a la gent de la Generalitat, que treballeu amb les dades, amb l'oportunitat de treballar amb el SharePoint, amb el núvol de Microsoft. Moltes gràcies.